115a vegada, 115 dijous, que ens manifestem, que manifestem la nostra solidaritat. Aquest és el dietari de la repressió i de la solidaritat amb els represaliats polítics catalans. Divendres 26 de novembre, el Tribunal General de la Unió Europea confirma que les euroordres dictades per la justícia espanyola contra Carles Puigdemont, Clara Ponsatí i Toni Comín estan suspeses i per això no considera necessàries les mesures cautelars sobre les seues immunitats. És a dir, que allò que preval és el dret de la Unió i no el dret espanyol. Albert Royo, exsecretari general del Diplocat, s'acull al dret de no declarar degut, diu, a la inseguretat jurídica en la causa. Royo és investigat per presumpte prevaricació, malversació i falsedat documental en la causa del finançament de l'acció exterior de la Generalitat. I el mateix divendres, la Caixa de Solidaritat fa balanç d'aquest 2021. Ha donat suport a 276 represaliats, assumint el pagament de 180.000 euros per les defenses jurídiques d'encausats, 12.000 de multes i 85.000 euros de fiances. Des de la seva creació, ha assistit més de 800 persones. Aquestes dades, afirma l'entitat, donen una dimensió de la repressió i del suport que s'ofereix a les persones represaliades gràcies a les aportacions de tothom. Al marge de la Caixa de Solidaritat, els partits assumeixen les despeses de defensa dels càrrecs polítics i hi ha advocats que s'ofereixen a defensar a encausats sense cap retribució. Dissabte 27 de novembre. 500 persones omplen els carrers de Vilafranca del Penedès per protestar contra la sentència d'Adrián Saz, un jove condemnat a 3 anys i mig de presó en el marc de les manifestacions del primer aniversari de l'1 d'octubre. La sentència supera els 2 anys per l'agreujant representat per la Generalitat, tot i que havia promès que retirarien part de l'acusació. I diumenge 28 de novembre, un grup de catalans del nord i el sud reobren el pas del Coll de Banyuls entre la Marenda i l'Alt Empordà, apartant les roques amb cordes i fent pintades amb Esborrem la frontera i Països Catalans. Dilluns 29 de novembre. La jutgessa fixa judici contra el president Quim Torra el 17 de març per no despenjar la pancarta del Palau de la Generalitat que reclamava la llibertat dels presos i el retorn dels exiliats. I el dimarts 30 de novembre, per ordre de la Prefectura dels Pirineus Orientals, es torna a blocar el Coll de Banyuls amb els mateixos rocs. El Tribunal General de la Unió Europea declara inadmissible el recurs d'Oriol Junqueras contra la negativa del president del Parlament Europeu, David Sassoli, a protegir la seva immunitat a petició d'un grup d'eurodiputats. I el dimecres 1 de desembre es fa una concentració davant el Palau de Justícia de Girona en suport a Pau Sánchez, a qui demanen 6 anys i 6 mesos de presó, acusat d'haver llançat una pedra contra la policia espanyola durant les protestes contra la sentència del procés l'octubre del 2019. Finalment es suspèn el judici perquè la defensa i la fiscalia no volen que els policies declarin per videoconferència. I també el dimecres 1 de desembre a Vic es fa una concentració i un acte polític en suport a Roger Aguayo de Calldetenes, detingut per talls de la C-25 a Gurb durant la vaga del febrer del 2019 amb motiu de l'inici del judici de l'1 d'octubre. S'enfronta a fins 4 anys de presó. I finalment, avui dijous 2 de desembre, la Fiscalia demana que s'obri judici oral i demana una pena d'un any i mig, d'un any i 8 mesos d'inhabilitació contra el president del Parlament, Roger Torrent, i els altres membres independentistes de la mesa, Josep Costa, Eugeni Campdepadrós i Adriana Delgado, a qui acusa d'un delicte de desobediència al Tribunal Constitucional espanyol per haver permès el debat i la votació de resolucions sobre l'autodeterminació i la reprovació del rei espanyol.
Ets aquí.